La Generalitat es querellarà contra la Fiscalia i ha presentat un recurs per invalidar l'ordre de prohibir l'obertura dels locals. La imposició per part de la Fiscalia del coronel de la Guàrdia Civil, Diego Pérez de los Cobos, com a coordinador dels Mossos, és considerada per la Generalitat un delicte d'usurpació de funcions. És a dir, el fiscal no pot decidir què ha de dirigir els agents. La querella del govern contra el fiscal general de l'Estat i el fiscal superior de Catalunya també els acusa de prevaricació. Se'ls requereix perquè deixin d'actuar al marge de la llei. Se'ls requereix perquè deixin d'actuar al marge de la cobertura del jutge i, per tant, se'ls adverteix que totes aquelles instruccions i ordres que estan donant són il·legals perquè no tenen el vistiplau del jutge. La imputació de 715 alcaldes quan hi ha un altre procediment judicial obert i la prohibició d'actes polítics a Madrid i Vitòria són algunes de les il·legalitats que la Generalitat diu que ha comès el govern espanyol. Un altre dels fronts judicials oberts d'última hora és contra la decisió de la jutge que prohibeix l'obertura de locals aquest diumenge per fer votacions. Ahir la Generalitat va presentar aquí, davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, un recurs que s'haurà de resoldre de manera urgent. Entre els arguments plantejats, la desproporció de la mesura que genera efectes restrictius sobre els drets fonamentals i perquè la previsible aglomeració de persones i l'atenció que es pot derivar de qualsevol actuació policial pot provocar gravíssimes conseqüències d'ordre públic. Roger Rovira, TV3, Barcelona.